per alliberar-nos de la infelicitat. Estàs a disgust pel que estàs fent o per algú? Eres conscient de que l'energia que emanes contamina? Observa el ressentiment o la mala disposició a nivell mental i emocional. Mira al teu interior. Què pensaments crea la teua ment al respecte? Què reacció corporal tenen aquests pensaments? Sent l'emoció. És agradable o desagradable? És una energia que tu vols dintre de tu? Tens altra elecció? Soltar la negativitat com una brasa de carbó ardent a les teues mans és un reconeixement de que no vols patir dolor. Deixa-la caure, deixa caure eixa càrrega. La dualitat bé i mal és en la ment. Al dintre del teu ser sols hi ha un estat positiu.